L'Abadia de Montserrat i les Universitats de Barcelona i de Girona van organitzar els dies 4 i 5 de març de 2013 les quartes jornades universitàries de turisme religiós, que en aquesta ocasió s'han centrat en la imatge i els espais sagrats. La cultura contemporània és una cultura de la imatge. El cristianisme s'ha servit d'imatges per la comunicació dels seus principis transcendents, pràcticament des dels seus orígens. Els espais litúrgics són llocs plens d'imatges, més o menys visibles, que cal saber interpretar en el context en què van ser produïdes com a vehicles de comunicació. La imatge és també un dels factors clau per a la promoció i gestió del turisme, específicament del turisme cultural. En aquestes jornades celebrades a Montserrat es va plantejar la imatge dels espais sagrats i en els espais sagrats des de diferents perspectives, entenent que comprendre-la i gestionar-la correctament és un element essencial per a la qualitat cultural del turisme religiós. Les jornades es van iniciar amb la part dedicada a la imatge i a la comunicació com a valors. La primera ponència versava sobre la comunicació i l'ètica i la transmissió dels valors religiosos a càrrec d'Òscar Bardagí. A continuació, el germà Ramon Oranies va parlar sobre el valor del silenci. El silenci és molt ampli, perquè si parlem de religiós no parlem només de la religió cristiana o del món religiós occidental, que són fills de Jerusalem i de Roma i de Grècia, sinó que també hem fet una passejada pel silenci en les altres religions. La doctora Dolors Vidal, historiadora de l'art i degana de la Facultat de Turisme de la Universitat de Girona, va centrar la seva ponència en la imatge i el símbol en els espais religiosos. I ens hem centrat en aquells aspectes que són comuns a la majoria dels temples i hem fet una lectura no estilística, no cronològica, no només, diguem-ne, de factura arquitectònica, sinó que hem fet una lectura del que significa la construcció amb els seus elements, la portada, l'arc, la volta, la cúpula, totes les parts una mica de l'església cristiana. El pare Josep Enric Parellada, vocal del Consejo Español de Turismo i moderador de l'Escola Teològica de Montserrat, va parlar de la difusió dels valors a través del turisme. He estructurat la meva ponència en quatre blocs, un bloc introductiu conceptual per intentar explicar que no és el mateix difondre que transmetre. En un segon bloc tractaré com a molta pinzellada, o tracto amb molta pinzellada, la relació turisme i ètica. També parlaré, evidentment, del tema els valors i com aquests es transmeten i ho faré distingint uns valors generals del món del turisme i després passant a parlar d'uns valors de caràcter religiós que em sembla que tant com emissors o receptors haurien de donar-se en tota experiència del turisme religiós. La segona part de la jornada es va estar centrada en la percepció i la projecció de la imatge religiosa. L'historiador i arqueòleg Marc Sureda va començar amb la conferència La imatge dins de l'espai sagrat medieval. El que ens hem proposat explicar són diferents funcions, diferents aptituds, atribucions que tenia aquesta imatge dintre de l'església medieval, bàsicament en virtut de tres principis. Una, la seva posició com a imatge narrativa, com a cicles pictòrics o escultòrics que expliquen una història, normalment els cicles doncs, vinculats a l'Antic i al Nou Testament. Després, en segon lloc, com a imatge lloc, com a imatge que és capaç de marcar un indret que té una importància per a la distribució simbòlica de l'Església o també per celebracions litúrgiques determinades que tenen lloc en aquell indret, com la zona de l'altar o la zona de l'accés, etc. I finalment, potser el tipus més conegut, que és com a imatge vinculada al culte o com a imatge de culte. Les imatges dels sants, les imatges de Déu o les imatges sobretot de la Mare de Déu que donen molt de joc per explicar aquesta funció de la imatge. L'hebraïsta i degà de la Facultat de Lletres de la Universitat de Girona, Joan Ferrer, va parlar d'algunes imatges per comprendre la Bíblia, un món que no vol imatges. La paraula de Déu és un món que prové de l'antic Israel, on les imatges són prohibides perquè el món d'Israel, els qui representaven imatges eren els pobles pagans, de manera que les imatges són ídols per a ells, però també veiem que en la història de la tradició cristiana s'han produït moltíssimes representacions de passatges de la Sagrada Escriptura, de tal manera que pràcticament tota la història de l'art, fins que arribem doncs, al segle XX, per dir-ho d'alguna manera, la tradició fonamental en la història de l'art europeu és fonamentalment art, que intenta plasmar d'alguna manera la paraula de Déu.
El delegat episcopal de litúrgia del bisbat de Girona, mossèn Joan Baborés, va centrar la seva intervenció en l'espai sagrat, imatge i disposició en la litúrgia contemporània. És explicar una mica l'espai sagrat, l'espai litúrgic, però sobretot des de la perspectiva de la litúrgia actual, és a dir, a partir de la reforma del Concili Vaticà II, que, com sabeu, va fer una mena de capgirament que vulgarment nosaltres ho diem dient l'altar era d'esquena al poble, ara és de cara al poble. Esclar, això comporta tota una sèrie d'actituds, de maneres de fer. Els fidels no són espectadors d'un espectacle, sinó que són concelebrants. I per tant això comporta doncs, un canvi també de l'espai. Els altars doncs, ja no són d'esquena al poble, sinó de cara. Les assemblees si es poden col·locar en forma semicircular o així en vano, no? La tercera part de la jornada es va tractar de difusió, promoció i comunicació. La product manager de l'Agència Catalana de Turisme, Blanca Cros, va començar parlant de la promoció actual del turisme religiós. Nosaltres, des de l'Agència Catalana de Turisme, el turisme religiós el tractem com un segment dins del turisme cultural i és des d'aquest segment des d'on hem desenvolupat una sèrie d'accions, entre elles una taula de treball en què uneix totes aquestes entitats vinculades al recurs, a l'oferta religiosa espiritual de Catalunya i amb les que definim una sèrie d'accions a desenvolupar al llarg de l'any. La professora de la Universitat de Bolonya i responsable del projecte europeu Per Viam, Fiorella Dallari, va impartir la ponència al turisme religiós peregrinacions religioses entre xarxes i esperit dels llocs sants. Ho presentato un progetto europeo di cui sono in parte responsabile per quanto riguarda una rete di università europee che si sono dati il compito di studiare le grandi itinerari culturali europei partendo da un itinerario che è piuttosto un pellegrinaggio, cioè la Via Francigena. Els productes de turisme religiós i la seva imatge van tenir protagonisme per tancar aquesta part de les jornades amb la professora de la Universitat de Girona, Sílvia Aulet. El quart i darrer bloc es va dedicar a la relació entre el turisme religiós i les noves tecnologies. El director de l'Institut d'Estudis Turístics, José Antonio Donaire, va parlar de xarxes socials, noves tecnologies i turisme religiós. El turisme religiós i el turisme en general s'ha vist modificat com a conseqüència de l'emergència de les xarxes socials perquè les xarxes socials posen per primera vegada en relació els postturistes amb els preturistes, els qui ja han fet turisme amb els qui ho volen fer. I això vol dir que per primera vegada en la història del turisme la imatge d'un lloc no la crea ni la pròpia destinació ni la intermediació, sinó que la imatge la creen els propis visitants, els propis turistes. La imatge d'espais religiosos des de la perspectiva turística va ser el títol de la ponència de la turismòloga de la Universitat de Girona, Núria Galí. En una primera part, és a dir, és un bloc una mica més conceptual, és a dir, explico què és la imatge turística, com els llocs s'associen a una imatge, com es crea aquesta imatge, i amb aquí doncs acabo aquesta primera part més conceptual per entrar en una segona part justament per abordar el binomi entre imatge dels llocs i patrimoni religiós. L'especialista en màrqueting digital Montserrat Peña-Roya va ser l'encarregada de cloure les jornades amb la ponència Màrqueting electrònic del turisme religiós. A la meva ponència el que explico són les diverses tècniques que ens ajuden a complir els objectius del màrqueting digital. Explico, per exemple, com portar trànsit a un lloc web, com compartir aquest trànsit en contactes comercials o en clients, depèn si el nostre lloc web doncs, té motor de reserves o no en té, i un cop ja tenim el trànsit al lloc web, explico com fidelitzar-lo i desenvolupar-lo com a client. Les quartes jornades universitàries de turisme religiós, a la imatge i els espais sagrats, van comptar amb una seixantena d'alumnes i es van celebrar al Monestir de Montserrat els dies 4 i 5 de març de 2013 sota la direcció tècnica de la Fundació Abadia de Montserrat 2025.